no? D'entendre, bueno, que no volen. La sala de dalt de Cala Torre de Vandellòs va acollir divendres passat una xerrada organitzada per Arxivers Sense Fronteres i que portava per títol Arxius i Drets Humans, el cas del projecte de l'Arxiu Nacional de la República Àrab Saharaui Democràtica. La presentació del projecte va anar a càrrec de Núria Carreras, vicepresidenta d'Arxivers Sense Fronteres. Hi ha hagut una mica de tot. Països que ens han vingut perquè havien sabut, doncs, que aquí a Catalunya, a més, hi havia molta formació i molta empenta amb això dels arxius, i d'altres que nosaltres, doncs, per un viatge, per alguna història, no sé, han anat venint, no ha sigut una cosa molt lineal, sinó que han anat sorgint, i a mesura que anaven sorgint, doncs, tant si nosaltres érem els que ho iniciaven com els que ens venien a buscar, s'ha intentat buscar subvenció, que això és una part important de tot aquest tema, per poder-ho fer. D'altra banda, Jordi Amigó, vocal de cooperació d'aquesta ONG i responsable d'aquest projecte, va completar la xerrada. La tasca que nosaltres fem és de donar suport a aquesta gent, que són refugiats, que estan al sud d'Algèria, i nosaltres els donem un suport econòmic, però també moral i també tècnic. És a dir, els hi aconsellem de quina manera tenen que tenir els papers, com es poden organitzar, els hi donem ànims, ells estan al mig del desert i a vegades és difícil, i els hi enviem el que en diem els incentius que podem. El projecte va començar fa 9 anys, l'any que ve, el 2006, farà 10. Ells ens ho van demanar, això que ens explicàveu, que preguntàveu ara, van ser ells que es van adreçar a nosaltres a través de la pàgina web, i llavors el que fem nosaltres és buscar subvencions arreu d'Espanya, tenim subvenció del Ministeri de Cultura espanyol, i llavors el que fem és enviar-los i amb ells gairebé el 100% de la subvenció, intentant que el que ens dona el govern espanyol arribi un 99,9% en allà. Arxivers Sense Fronteres també treballa des de fa un parell d'anys en projectes de micromecenatge. Micromecenatge de petites aportacions de molta gent que fan una subvenció important. I llavors ara volem entrar en aquest camp del micromecenatge com una mica com un gra de sorra, no? Vull dir que sigui molta la gent que, posant petites quantitats, puguin ajudar aquesta gent. Heu de pensar que allà un sou mig d'una persona és de 30 dòlars al mes. Els directors poden cobrar 40 dòlars i un metge en pot cobrar 45 dòlar euro. Vull dir que la paritat és aquesta. Ells el que procuren és tenir un euro per passar el dia i viuen bàsicament de l'ajuda internacional. Arxivers Sense Fronteres va fundar l'any 1998 a partir de la voluntat de digitalitzar i conservar arxius en un context de defensa dels drets humans. El lloc web d'Arxivers Sense Fronteres és www.arxivers.org. L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va formalitzar la seva condició com a soci institucional d'Arxivers Sense Fronteres, amb una aportació econòmica anual per tal de contribuir a la tasca d'aquesta entitat sense ànim de lucre. Aquest projecte fa molt de temps que el vam començar.